L'alternativa que volem seguir teixint a Manlleu proposa un poble que escolta, que proposa i participa, que consensua, que acompanya, que ajuda, que se solidaritza, que crea, que creix col·lectivament, que coeduca, que cuida i cura, que inclou, que acull, que treballa, que defensa els drets humans, polítics i socials per sobre de tot. De fet, estem convençudes que aquest Manlleu ja existeix, a cada barri, a cada espai autoorganitzat, i que cal que s'amplifiqui. Per això us volem fer partíceps i convidar a sumar-vos a aquesta idea. L'alternativa necessita de l'organització i la mobilització socials i capgirar les institucions. Som el coratge de la gent. L'1 d'octubre som